Enguany, les tres empreses que es dediquen a fer torrons a Mallorca n'elaboraran 30 tones. Els torrons més demandats continuen sent els tradicionals com la coca de torró cru, el torró fluix o el fort. Però de cada vegada més consumidors cercant gustos nous pel paladar. Can Guixa d'Inca o Gelabert de Porreres fa més de 40 anys que fan torró artesà amb ametlla 100% mallorquina. Coca de torró, torró fluix i torró fort, que suposa un 80% de les 30 tones de torró que elaboren les empreses que s'hi dediquen. Aquest dia es fan feina escarada per acabar d'entregar les darreres comandes als distribuïdors. Continuen apostant per la mateixa recepta de sempre, en aquest cas, sucre, aigua, blanc d'ou muntat i ametlla. És una producció que se manté, perquè el consum dels nostres torrons tenim una clientela bastant fidel, són torrons que se venen just aquí a Mallorca i més o manco cada any el mateix.